Tenim una casa a punt d'esfondrar-se i en comptes de reforçar les parets, ens limitem a pintar-la de verd. Això és el que passa amb molts discursos sobre la transició energètica. El repte és enorme. I si no entenem la profunditat del canvi que cal, correm el risc de quedar-nos en pedaços superficials. Hi ha 5 miopies habituals. La miopia elèctrica. Parlem només d'electricitat, però l'energia s'amaga darrere del que vestim, mengem, de com ens movem. Llavors, hem d'apostar també per solucions no elèctriques, com ara la reparació o l'agroecologia. La miopia descarbonitzadora. Sí, hem de reduir emissions, però no a qualsevol preu. Cal planificar-ho bé per no agreujar les problemàtiques ecològiques i socials. La miopia productivista. Europa vol produir més energia verda, quan la clau és reduir-ne el consum. Cal repensar hàbits i apostar per un creixement just. La miopia tecnològica. No n'hi ha prou amb plaques solars i cotxes elèctrics. Necessitem avançar cap a societats crítiques que reflexionin sobre els límits planetaris i gestionin l'energia de manera comunitària. I per acabar, la miopia eurocèntrica. La transició no pot intensificar l'extracció de recursos al sud global, perpetuant injustícies i impedint que facin les seves pròpies transicions. El repte és global i les solucions també han de ser-ho.